benvinguts a la història d'Espanya de l'edat contemporània, que engloba els segles XIX i XX. A tota Europa, els governants són monarques absoluts. I vosaltres us preguntareu, què és una monarquia absoluta? Doncs bé, una monarquia absoluta és un tipus de govern en el qual el rei té tots els poders al seu abast. Controla l'exèrcit, controla les lleis, controla la justícia, i ell és el que pren totes les decisions del que ocorre al seu país. Doncs bé, l'any 1789 va ocórrer un esdeveniment que fa que tot això de les monarquies absolutes canvie. Eixe any a França, la societat es rebel·la contra els reis, contra aquests monarques absoluts, i es produeix la Revolució Francesa, durant la qual els francesos acaben amb la família reial i proclamen la República. Aquest fet, que com ja hem dit, marca l'inici de l'edat contemporània a Europa, provoca que tots els monarques absoluts que habitaven Europa en aquells moments, que eren uns quants, comencen a mirar cap a França amb preocupació pel que ha passat i amb por de que també els puga ocórrer a ells. A Espanya, que per supost també és una monarquia absoluta, a principis del segle XIX governa Carles IV de Borbó. Carles IV està un poc cansat de governar i prefereix tindre temps lliure per a les seues coses. Aleshores decideix entregar-li el poder al seu favorit, a la seva persona de confiança, un home anomenat Godoy. Així que el rei es retira les seues coses i Godoy es queda al càrrec del govern d'Espanya. En aquest moment, a França, després de la Revolució, s'ha instaurat una espècie d'imperi comandat pel seu emperador, anomenat Napoleó Bonaparte. És en aquests moments quan l'emperador Napoleó signa un tractat amb Godoy anomenat el Tractat de Fontainebleau, que permet a les tropes de Napoleó creuar la península ibèrica per Espanya per arribar a Portugal, ja que, segons l'emperador francès, el seu objectiu era envair terres portugueses. En canvi, Napoleó aprofita per establir-se a Espanya, amb gran part del seu exèrcit, per a dominar el territori espanyol. Quan Carles IV s'entera del que ha passat, li lleva el poder a Godoy i intenta passar la corona al seu fill Ferran. Però això no passaria, ja que, aprofitant aquesta situació de confusió, l'emperador Napoleó entrega el tron d'Espanya al seu germà, Josep Bonaparte, més conegut com a Pepe Botella. Podeu imaginar-vos què li agradava fer durant el seu temps lliure. D'aquesta forma, l'any 1808 comença a Espanya l'anomenada Guerra de la Independència, que enfrontarà les guerrilles espanyoles contra l'exèrcit francès invasor. Durant aquest conflicte bèl·lic ocorre un fet de gran importància a la ciutat de Cadis, ja que l'any 1812 apareix la que serà la primera Constitució espanyola, la Constitució de Cadis, també anomenada la Pepa, ja que es va signar un 19 de març, que és el dia de Sant Josep. Aquest fet demostra que la societat espanyola té la intenció d'avançar social i políticament cap a una democràcia, deixant de banda el govern del rei absolut. La guerra durarà fins l'any 1814, quan per fi l'exèrcit francès de Napoleó serà expulsat del territori espanyol. Això provocarà la tornada de la família Borbó, en aquest cas de Ferran, el fill de Carles, que es convertirà en nou rei, baix el nom de Ferran VII, o més conegut com el Desitjat, perquè tot el món volia que tornara durant la invasió francesa. Però potser els desitjos de la gent de l'època no anaren com s'esperava, ja que Ferran VII, a la seva tornada, va eliminar la Constitució de Cadis i es va proclamar com a nou monarca absolut. D'aquesta forma, l'any 1814 comença el seu regnat, en el qual distingirem tres fases diferents. La primera és coneguda com el sexenni absolutista, del 1814 al 1820, i com el seu propi nom indica, són 6 anys en els quals el rei té tot el poder. La segona fase s'anomena el trienni liberal i va de l'any 1820 al 1823. Durant aquests anys, el coronel de Riego, un militar liberal molt important de l'època, obliga a Ferran VII a signar la Constitució i s'instaura un govern liberal. En aquest moment, Ferran VII busca ajuda a altres monarquies absolutes d'Europa i, gràcies a l'exèrcit de la Santa Aliança, aconsegueix recuperar el poder i el tron d'Espanya. D'aquesta forma, comença la tercera i última fase del seu regnat, la dècada ominosa, que també, com el seu propi nom indica, durarà des de l'any 1823 fins l'any 1833.
Durant aquesta dècada ocorre un fet que canviarà el destí de moltes persones. Ferran VII, que ja és un home prou major, té una filla anomenada Isabel. Això avui en dia potser no tinga tanta importància, però en aquella època va provocar un gran problema. A Espanya existia l'anomenada llei sàlica, que no permetia a les dones governar com a reines. No obstant, Ferran VII elimina aquesta llei amb la intenció de que la seva filla Isabel siga hereva de la corona. Aquesta decisió provocarà un gran conflicte, perquè el germà de Ferran, anomenat Carles, pensava que seria el nou rei quan Ferran ja no estiguera. 3 anys després del naixement d'Isabel, Ferran VII es posa molt malalt i abdica en favor de la seva filla. Però Isabel només té 3 anys, així que es produirà una època anomenada la Regència, durant la qual primer la seva mare Maria Cristina i després el general Espartero governaran en nom de la reina Isabel fins que deixi de ser una xiqueta. Durant aquesta època també es produeix la Primera Guerra Carlista, que enfrontarà els partidaris de la reina Isabel contra el bàndol dels carlistes, que volien que el germà de Ferran aconseguira la corona. Però això no va passar, ja que els isabelins van aconseguir la victòria derrotant al bàndol carlista. Així, l'any 1843 comença el regnat d'Isabel II, que serà un període liberal amb un sistema basat en partits polítics, un més moderat i un més progressista. El regnat d'Isabel II durarà fins l'any 1868, moment en què es produeix una revolució anomenada la Gloriosa. Degut a això, Isabel II abandona Espanya i comença així el sexenni revolucionari. Durant aquests 6 anys, amb l'eixida d'Isabel II, es forma un govern provisional i una nova Constitució. A més, com que Espanya sempre ha sigut una monarquia, però la societat ja no confia en la dinastia dels Borbons, un italià anomenat Amadeu de Savoia es fa amb el tron de la corona d'Espanya. Però el seu regnat no durarà molt, ja que té molts enfrontaments amb els partidaris dels Borbons i també amb els partidaris de que s'instaure una república a Espanya. D'aquesta forma, Amadeu abandona la corona i en aquest moment es proclama la Primera República, que tan sols durarà un any, del 1873 al 1874. Recordeu que una república és un tipus de govern en el qual no hi ha una figura d'un rei, sinó que els representants són polítics elegits per la població d'aquest país. Però la Primera República, com acabem d'escoltar, no durarà més que un any, ja que la societat espanyola en general està acostumada a tindre un rei. Així que l'any 1875 comença el període conegut com la Restauració Borbònica. El fill d'Isabel II, conegut com Alfons XII, es converteix en el rei d'Espanya gràcies a la intervenció de Cánovas del Castillo, el polític més important del partit moderat de l'època. Cánovas va prometre a tots els polítics que Isabel II abdicaria en el seu fill i hi hauria un govern constitucional. Així que quan Alfons XII es converteix en rei, es signa la Constitució de 1876, en la qual el poder es reparteix entre el rei i les corts, és a dir, els polítics. És durant aquesta època quan es produeix el que coneguem com a turnisme polític. És una època en la qual el partit moderat, dirigit per Cánovas del Castillo, i el partit progressista, dirigit per Sagasta, es reparteixen el poder i es turnen en el govern d'Espanya, deixant de banda la ja obsoleta monarquia absoluta. Però tant l'un com l'altre no respecten les normes de la democràcia. És a dir, fan moltes trampes a les votacions, s'inventen paperetes i fan tot el possible per a repartir-se el poder entre ells. Aquesta situació provoca l'aparició d'altres partits en contra de la restauració borbònica, com per exemple els republicans, els carlistes, els anarquistes o també els nacionalistes gallecs, bascos i catalans que s'oposen al govern de Cánovas i de Sagasta. A més, es produeix la pèrdua de les últimes colònies de l'imperi espanyol l'any 1898. Espanya perd els seus territoris a Cuba i a Filipines. Així que, entre l'oposició política i la pèrdua dels territoris espanyols a Amèrica i Àsia, es produeix el fi de la restauració i comença el segle XX. El segle XX comença amb un període anomenat regeneracionisme, en el qual Alfons XII passa la corona al seu fill anomenat també Alfons. El regnat d'Alfons XIII, que així s'anomenaria, comença l'any 1902, una època de crisi social i política que encara es complica més amb la guerra entre Espanya i Marroc.
Aquests problemes socials i polítics deriven en el cop d'estat de Primo de Rivera, un militar molt important que es va alçar contra el govern amb el suport del rei Alfons XIII. Així que, des de l'any 1923 fins l'any 1930 es produeix la primera dictadura a territori espanyol. Primo de Rivera va eliminar les Corts, també la Constitució i, per supost, els partits polítics, i va instaurar un govern militar. Finalment, després de 7 anys, Primo de Rivera dimiteix del seu càrrec perquè ja no compta amb el suport de la societat, i és en aquest moment quan Alfons XIII intenta tornar al poder. Però no ho aconsegueix, degut a que havia perdut el seu prestigi al donar suport a la dictadura del militar Primo de Rivera. D'aquesta forma, l'any 1931 es produeixen unes eleccions municipals, en les quals guanyarà, a la majoria de territoris, el Partit Republicà. Així que al rei Alfons XIII no li queda una altra opció que abandonar Espanya, moment en el qual es proclama la Segona República, que durarà des de l'any 1931 fins l'any 1936. Durant la Segona República es produeixen unes quantes reformes socials, econòmiques i culturals prou importants, com per exemple la possibilitat de que les dones puguen votar a les eleccions, el repartiment d'algunes terres desaprofitades entre els agricultors per a que puguen treballar-les, o també l'aparició de l'educació obligatòria per a tots els xiquets i xiquetes. No obstant això, la Segona República serà una època de molts enfrontaments entre els partidaris d'aquestes reformes i els que preferien mantenir les lleis anteriors. Així que l'any 1936 es produeix un altre cop d'estat a Espanya, que, com ja sabeu, un cop d'estat és utilitzar la violència per canviar un govern civil per un govern militar. Aquest cop d'estat derivarà en una guerra civil que durarà de 1936 fins 1939 i que enfrontarà a tota la societat espanyola. Al principi, el cop d'estat només va triomfar a una part del país i Espanya va quedar dividida entre el bàndol republicà i el bàndol que s'havia rebel·lat. L'objectiu del bàndol que s'havia rebel·lat contra el govern era apoderar-se de la capital d'Espanya, Madrid. Així que després de 3 anys de guerra, els sublevats van apoderar-se de la capital i això va derivar en el fi de la Guerra Civil. D'aquesta forma, l'any 1939 s'instaura una nova dictadura a Espanya, coneguda com el franquisme, ja que el dictador s'anomenava Francisco Franco. Aquesta dictadura va durar ni més ni menys que 40 anys, durant els quals el poder depenia del dictador. Fins que l'any 1975, amb la mort del dictador, comença la democràcia a Espanya. D'aquesta forma, tornen a aparèixer de nou tots els partits polítics que signen la Constitució de 1978, que encara està vigent avui en dia, i en la qual s'especifica que el govern d'Espanya és una monarquia parlamentària. Això significa que és un país amb un rei, en aquell moment Joan Carles I, i ara el seu fill Felip VI, però amb un Parlament que elabora les lleis, que és elegit pel poble i que governa de forma democràtica i constitucional.